El Club Bàsquet Granollers de Toni Olivares juga aquest dissabte a la tarda a partir de 3:15 bona part de les seves opcions de seguir vius a les fases d'ascens a Lliga EVA. Després de la derrota de la primera jornada a la pista del Cerdanyola, els d'Olivares van caure per 70-62. Dissabte els granollerins rebran la visita de l'Ipsi de Barcelona, que en la primera jornada es va imposar al Montgat per 83-70 i d'aquesta manera arribarà a Granollers com a líder del grup. Serà el primer dels tres partits que els d'Olivares jugaran a casa, i és que el proper 8 de maig, i coincidint amb la festa de celebració dels 90 anys del club, l'equip també jugarà a casa la tercera jornada davant del Montgat. Això vol dir que el factor pista serà determinant per les seves opcions d'ascens, ja que les dues jornades finals es disputaran a domicili, a la pista de l'Ipsi i a la pista del Montgat. Guanyar aquest dissabte als barcelonins és clau per mantenir vives les opcions, tot i que ningú escapa que l'Ipsi és favorit. El Club Bàsquet Granollers va accedir a aquesta segona fase del campionat, la fase d'ascens, després d'acabar en la quarta posició del grup 3 de la primera fase de la competició, per darrere de Sant Adrià, Cotonifici i Montgat, que precisament va acabar com a líder.